en allò del voluntarisme. Perquè gràcies a echar-li valor a les coses, amb 4 coses que han llegit del segle XX i un poc d'imaginació, estem ficant de moda tot el que ens dona la gana i més. Perquè abans, no? Abans li fes a la xiqueta un tratge de valenciana i li ficaves dins tot el que se podia. I cada any anaves traguent i traguent fins que no quedava res per traure. M'entens, veritat? Ara se fa una xaqueta o un tratge de valenciana i l'any que ve està fent els ridículs i porta el mateix. Un any als ous, un altre és als saons. Quina pena. I saps què te dic? Que gràcies que la gent no protesta i paguen el que jo li demano, que ja és prou. Si tots els tindre una bona publicitat, fer-se una bona clienta, li regales a una falla de una gran falla de costum, un tratge de valenciana, i ja tens a la xiqueta i a la seva família fent-te propaganda. Digues que les ha costat un rinyó i un ull i que és el millor tratge de tota València. És que la publicitat és la que mou el món. I guapa, sobretot guapa. Bé, aquí tingueu de tancar. Pòspora, jo soc mexicà, però tot el món me coneix per la vida moguda de Mascarrancho. I esta és la meva filla Bombay. A Bombay? Que nom més curiós i original. No ho havia sentit mai? Pues això, una manifesta del senyor Retorn, el dia que anàrem a batejar-la. Perquè resulta, quan jo estava embarassada vaig veure una pel·lícula que m'agradava molt, que seria la protagonista Abigail, una xiqueta molt rubieta y molt bonica. Entonces yo le dije a Bombón, si lo que ves una chiqueta, le ficarem Abigail. Y él, que es un transvesulo, me dije, pero ¿cómo se va a dir Abigail? Es dirà Pancracia com a mares. Claro, yo le dije, pero per favor. La filla de l'alcalde de Mascarrancho, un poble de la Comunitat Europea, agermanat en Magància, un poble preciós, que no sé molt bé per on està, però crec que per Rússia. Va dir-se Pancracia, es dirà Abigail, i el meu home, que és de 36 fronts, farà riures a tot el món. En riures, plorar de petxa. I bé, pues le visquin la meua. Ai, pues com sempre. Sí que calla, que eres doctora. Bé, a lo que anàvem. Casi la meva filla i jo veníem A fer-me un vestit de fallerocho! Però xica, calla! Ai, antes els xiquets no parlaven res. Per això estaven sos pares. Ma, quina és l'educació que t'han donat? Les monges? Un dineral que s'han gastat en el col·legi de les adoradores de les mitges soles de les sandàlies de Jesús? Per això? Xica, calla. Bé, quasi la meva filla és la falla major del poble, saps? Perquè és que resulta que del meu poble no té falla. I claro, yo le digo al meu gordo, pero chico, ¿por qué no fas una falla al poble? Clar, pues ell, que és un transvesulo, chica, una falla al poble, però tu saps els diners que val una falla al poble? Home, i per què vals els diners si no són per gastar-los en la teva filla? I tu, president, jo president, però la xiqueta falla major.
plat especial. I normalment diem a la més guapa i a la que millor parla de totes. I a la que més diners tinga. I si és per qüestió de diners, la meva filla serà fallera major de València. Dona, és una part molt important. La fallera major de València, de que pensem aquí, de que pensem de Valeix. Que sí, que vostè no t'havia que per diners no és. Bé, vaig a explicar-li. És que vostè no sap explicar. El meu home és amic de tots els partits polítics, del PP, del PSOE, d'Unió Valenciana, de tots. Pregunte de qui són els melons que se menja Zapatero. Bueno, y Rajoy, y Fabra, y Camps, y hasta Bárcenas en la cárcel. Perquè és que a més és que el meu moro té uns melons. Doncs vostè dirà, en què puc servir? Pues bé, quasi la meva filla i jo anàvem per el Corte Inglés, que per cert s'han trobat el seu sofà de mare. És que aquella periodista que treballava en periodisme en províncies, ficant-lo de coses de falla, que va dur la campanya de la meva filla va ser falla major de València. I té una frase, un eslògan, com era això? Logan Aixina que dia a Bombay, la fallera major de València, enguany, la fallera major de València serà a Bombay. Genial! Segur que així pot inscriure la seva filla fallera major de València. Perquè la teva filla té una cosa... El nom és que sona molt. Pues bé, a lo que anàvem. Què resulta? Que anàvem a estar jo per el Corte Inglés i s'han trobat en paca la sequeruda del meu poble. Claro, nosaltres anàvem pujant les escales mecàniques i aquella que baixava. I claro, m'ha vist i me diu, chica, venga capa. I claro, jo la dic, pues así, a fer-li alguns tratges de fallera d'esta. Chica, i tu no saps que lo que rompes així en el Corte Inglés ho va tenir després de València? Tu tens que anar al Gran Mariscal. Ell te farà els tratges més originals i més exclusius que podràs veure per ahí. I bueno, podràs estar. Jo vull un traje de... Calla! Mire, hagin vostès al lloc precís. El negoci que fa el Gran Mariscal no es pareix res al que porten a les escoles. Jo li dono un acabat especial, elegant, sobretot disseny exclusiu. Si la seva filla porta un vestit del Gran Mariscal, li puc assegurar que la gent la veurà a 1 quilòmetre de distància. Es quedarà en el papa obert de i els ulls se li quedaran oberts desmesuradament perquè no podran apartar la vista de la polifonia i bellesa dels meus vestits i els meus colors. Colors? Jo vull un traje de... Calla, que no calla, També li he de dir que un model exclusiu del Gran Mariscal és car, molt car, i sensible de calza, que no tot és pur i vestit del Gran Mariscal. serà pequeñés. Pues a veure, jo lo que vull, no sé si m'explico, jo lo que vull és un tratge de valenciana que quan la meva filla passi per el poble no se molesti en la boca oberta. És que no sé si m'explico. Jo li han sellat i acta notarial que si la seva xica porta un vestit del Gran Mariscal, tots la miraran i sempre la recordaran. Però jo vull un traje de... Però xica, calla, que ets una bèstia. A veure, va explicar-li qui som jo. Li explicaré el vestit de comunió, que diferent a la meva. Duia un vestit que en casa em recorden en el poble. Preciós. Anirem la meva cosina, que és modista, a una fàbrica, a comprar tota aquesta encara que fa les abelles de Florència. Abelles? La seda natural. Perdona, la seda natural la fan els cuquers de seda. Cucs? Cuquers?
filet molt fiu de seda. Després fan un capriet com si fora un cafè i es fiquen dins. I des de poquet del capriet ix la cireta. Oh, arriba yo a saber que la mofia va vestida de cacarú en el dineral que me costéis a traer, per favor, y no la remate. Aixina que el meu vestit de comunió estava fet de capolls de punt. Quin asco, no, mare? Lo pasar está ahí para que sabéis que es una sangre. Continúe. La mafia. Huitsalles, 2 pisos i per damunt la tela ixa i anava molt però que molt més tova. Duia, brodat a la vora de la falda, tot el seu nom delant de tota la boca. Tot ple de llaços fets a mà per tot el vestit. Tope de flors per el pit ple de sama. I una corona de 600 per atriu de tota la feta de pedreria que li havia acompanyat així a l'altar. I a més, li feren uns tirabuzons preciosos. Te'n recordes, tuya? Portava jo una melena i una cabellera que m'arrossegava per terra i uns caragols preciosos. I duia un almoinero de la mà dreta, una penja del coll, una penja a la cintura, una penja al darrere i una penja a la mà esquerra. I el meu missal de nácar i el meu rosari de nácar. De nácar i d'or. I la meua medalla, el meu anell i el meu rellotge. Ai, rellotge, duies 2, un a cada braç i 2 parells de guants, unos ficats i els altres doblats, perquè toquen molt bé que en tenien 2. I a més, el meu home parlant un electricista amic intel·ligent i li fica una llumeneta en cada floreta del ranque. Llumenetes de colors, i les clavetes apagades. Quan entra la morfilla en la parròquia i es comença a caminar, clar, tot el món gira a mirar-la, perquè clar, era per mirar. Tot el món en la boca oberta, tot el món mirant-la. Clar, aquella li pega la clapeta i plaf, tot ple de llumenetes, plaf, allò era... Però és que, quan t'apuja a l'altar, li donen una altra claueta i s'encengué un radiocasset que duia baix de la falda, sonant de l'aleluia, aleluia. Això va ser, però és que clar, li pegava una claueta, li pega i xina i s'il·lumina la corona de 600 platí, on ficava, soc la immaculada completa. El pobre estava al·lucinant. En casa et recordes del vestit de la filla de Montclar. Te'n recordes? Clar que me'n recorde. Va ser preciós, preciós! Se m'ha posat la pell de gallina i tot de recordar-ho. Però si és que, a més, en casa et recorda ni mà, que este està quartudeta, Genial, supercolosal. Quina idea acaba de donar de vostè. Li vaig a fer un vestit que la van a recordar en el seu poble tota la vida. Això! Però que siga bonito, però recordes que té que ser verd. Però calla, quina mania d'obra que tu me ves, Mira, vaig a fer un vestit. Ja. Xica, Vaig a fer la meua obra maestra, perquè jo soc el gran mariscó. Mare, jo vull un traje verd. però a veure, què pensarà este senyor? Tu ahí en el ven. Pues tu, quantes vegades t'ha de dir que no vull que parles valencià, que el valencià és un parlar del poble? Tens que parlar castellà, que queda més elegant i més fi. Mira, tu ara quan dius aquest home, a mi m'agradaria més un vestido blanco. Però bueno, també te vaig a dir una cosa. És que tu veus la forma de pensar. A més, tot el món sap que el verd li pega un rayo de sol i el verd verd. Així és el millor blau. Tu ara quan tisca i dius, per favor, a mi m'agradaria més un vestido azul. Veus com queda més elegant? A mí me gustaría bastantes, prou, más que
el vestido fuera azul. Això, veus? Mira, sí. Vale. És que pot ser, eh? Bueno, Ya, no ibas a enseñarme. Será una sorpresa. No me critiques, no. El vestido será limpio. Será. Primero, tenía que decidir de qué color es el vestido. Jo vull que fora verd, pero mamá le va a decir que te diga que a mí me gustaría bastante pro más que el vestido fuera azul, porque el verde pierde. per favor. Chica, calla, calla, que no saps. Mire, el color es importante. Diga el derecho, por ejemplo. Ahí somos la camonista y después pasa lo que pasa. Ahora izquierda, por favor, opine la izquierda. Un color más precioso. Precioso. Expliquemos bien. Y de qué forma para que sea perfecta para hacer la nueva obra. Un vestido rojo, con la luz, con el foc, con les flames, con la lava d'un volcán, vòmit escarlat, bordat en negre, el mateix negre de les suars negres, del cel negre i de les estrelles. Pero escolte, yo ya le he dit que no vull ni un vestido roig ni negre. A mí me gustaría bastante, pro más, que el vestido fuera azul, porque el verde pierde. Ai, no, calla. Les bandeletes tienen que ser delicados, con la mente, como si fuera una prolongación del cabello que le causa las piernas. Ahí va a ser. Doctor, negro, batista. Ya, a esta chiqueta lo que mejor le va es la seda salvaje. Salvache, la salvaje será salida. Chica, calla. Mani salvache, mare. Chiqueta, de la seda salvaje es una tela bonita. No parles de lo que no saps, bèstia, que és que vas ficant la pata. Seguix que seguix que seguix que. Has decidir, jo què sé, calçons, valencians. Uy, qué barato y tal, mare. Què dius? Que ha dit que les rates valen 100. Calla. Vaig a fer. Ja, me sobra, home, me sobra. Cintura. 90. I esta panxeta haurà que baixar-la, Cadera. 90. Ahí està. Chiqueta, estàs gorda. ¿Sabes? ¿Cree que te falta un poco de ti? Pero això no és problema per res. Ja sé on vaig a parar. Les bateries de la il·luminació. Ja de cama. 90. Però què està dient? Que la meva filla té mal tipus? No, no, que va. El problema de la seva filla es que no te figura. Pero usted, tranquilo. Aún falte, posaré. Aún sobre, llevaré. No se preocupe. Que la semana que viene podem ir a hacer algo. ¿Parece? Per vosaltres perfecte. Però una cosa li vaig a dir. Per diners que no siga, perquè així la meva filla vostès de faena pa molt de temps. No es preocupe, mejor fica la mateixa a treballar. La setmana que sé, crec que sí. Perfecte. Pues la setmana que ve estem així, a la 10. Xica, digueu al senyor, ara hem de preparar
Adeu, senyor Marieta, vull dir Mariscal. Echa amor en usted si me deja un traje azul, aunque a mí me gustaría bastante más que fuera verde, pero ya sabes, como el verde pierde. Estoy muy contenta y muy pagada de verla a usted otra vez. ¿Está usted bien? ¿Ha dormido usted bien? Ja estic així. Ja estic. I ara no està acabant. Encara no està acabant. Llavors, per favor, Xenia, diu tot això. Que me destruye Marieta, básicamente, mi vergüenza. Ja que volem que és figura més graciosa de la seva que estàs un poc petroseta, no? ¿Usted cree? No, no crec. Estic segur que jo vaig prendre les mesures perfectament. I ara la falta no tanca. I va bé. ¿Me pica el pantalete? Que chica, no me necesito encontrarte. Soc el més gran. Escolte, ¿a usted no le voy a la mitad?
tot el món se va recordar la seva filla tota la vida. Jo canvi, quedant a l'escola. 5 milions? 5 milions? Ara sí que me menja les seues entranyes, me menja el seu peix i me menja tot. Per començar, m'agradaria donar un parell d'agraïments. En primer lloc, a l'autor de l'obreta que acabem de veure, Jesús Pelades, i demanar-te disculpes si no ho han fet tot el que tocava, però estic començant en això del teatre i com s'ha pogut comprovar, som un poc principiants. Però no patiu, que l'any que ve us podeu veure els millors teatres del món segur. En segon lloc, donar un agraïment molt especial a Ricardo Herbàs, nostre professor particular de teatre, també conegut com el gran maestro. Sense tu, Ricardo, això no hauria sigut possible, i ho saps. Gràcies per la teva constància, per la teva paciència, dedicació i en definitiva per ser com eres. Sent com tu, aquelles coses de la falla valguin la pena. Des del moment que vas decidir fer una obra de teatre, et vas posar mans a l'obra, mai millor dit, intentant formar una comissió de teatre. No era tarea fàcil, ho sabien. Quasi ningú, o per no dir ningú, hem participat mai en una cosa similar. Hi havia que donar temps per ensayar, quadrar horaris, buscar gent que estiguera compromesa i el resultat és el que heu vist. 3 persones en més o menys gràcia, però moltíssimes ganes a l'hora d'interpretar a un modista un poc amanerat, una mare molt creguda i fanfarrona i una filla un poc contenta.